4.600 euros i un guardó consistent en una ploma de ferro rodeat elaborada per l'escultor Lluís Legario, base de fusta elaborada per la brigada municipal i plaques de la joieria Art and Joyers ha estat per Xavier Vidal Alemany de Sabadell, que sota el pseudònim Teresa Peris Bonet ha presentat l'obra Records Incòmodes. Moltes gràcies, és un, que et donin un premi a les Illes és un doble premi, perquè d'una banda és el premi i l'altra venia a recollir-lo, que ja és un premi. Llavors, clar, és un premi que és per duplicar, no sé si ens haurien de pagar o haurien de pagar nosaltres per venir a recollir el premi, perquè realment és una cosa molt, molt destacable. Bé, jo em dic Xavier Vidal, soc de totes les zones lingüístiques del país, soc valencià, fa 30 anys que visc a Catalunya i soc una espècie de fanàtic de les Illes, on vinc cada vegada que tinc una oportunitat. No? Dona molt de goig veure un premi com el de Cap de Pedra, perquè sembla que hi ha gent que considera que la llengua que parlem tots és una cosa que pot ser manllevada. No? I clar, quan t'equiparen la teva llengua a altres que són molt respectables però intenten posar sota una ploma o sota un cartell d'arena la teva llengua amb el pretext que n'hi ha d'altres que són molt importants, doncs vist des de fora, no sé com ho viviu des d'aquí, però vist des de fora fa una mica de ràbia. Això enllaça amb la narració. Records Incòmodes és una història que està escrita a Formentera, que neix a Formentera, baix d'un garrofer, al costat d'una figuera i escoltant com passa el vent per les oliveres. Clar, això, si no coneixes Formentera, és un lloc turístic, no pot ser, no? Doncs sí, hi ha llocs així, encara Formentera, i són fantàstics. Està començada allà, està acabada al Ginet, a València, a la Ribera Alta, i està enviada des de Sabadell, al Vallès Occidental, fins a Cap de Pedra. D'alguna manera vivim en un ecosistema que la nostra llengua ens permet i és fantàstic. Es tracta d'una narració sobre la memòria, sobre com endrecem els records, sobre quin criteri estrany fa servir la química o l'ànima per posar els records en una banda o en altra i com quan es trenca aquesta estructura que té l'organització dels nostres records, això es converteix en un problema. Realment el format en el que està escrit vaig pensar que havia de tenir molt a veure amb el que estava descrivint, el moment en el qual la teva memòria comença a tindre problemes per situar les coses en les que has viscut i no tens clar quines són els llocs on guardes els millors records, per què no guardes uns altres, per què les imatges de Cala Rajada, de Mesquida, de Sescaló, de Macarelleta, les poses en un lloc i altres se t'obliden completament. Llavors, d'alguna manera això em va fer que fes un format de text on primer era en format dietari, era cronològicament alterat, i a més en cada part del relat hi mancava una part de la informació. Perquè creia que així és com es construeix la memòria o la desfeta de la memòria quan comença a fallar. Però és un relat, no és un relat trist ni és un relat avorrit, crec que és un relat positiu, un relat que parla de valor, de tornar a començar, parla de la confiança, parla d'aplicar la creativitat a la pròpia vida, parla del risc d'intentar fer les coses a la teva pròpia vida que creus que haurien de fer els altres i que d'alguna manera doncs parla del que som tots i del que tots tenim al nostre cap, que és la memòria. És una història que d'alguna manera també m'ha ajudat a escriure el meu pare, perquè el meu pare va tenir un problema d'aquest tipus, vaig viure en primera persona la degeneració que això suposava. I ara que estic pensant, doncs segurament és un relat nascut de la necessitat del que li passa a la protagonista li hagués passat al meu pare, que no va tindre l'oportunitat. En fi, no us vull avorrir més, però és una història que crec que us interessarà i que d'altra banda m'equipara amb un company. Estem engegant un projecte d'una escola d'escriptura creativa a Sabadell amb un soci, el Jordi Soler, que va guanyar aquest premi fa uns anys amb una història dedicada al Floquet de Neu.
I ara ja li puc dir al Jordi Soler que estem empatats i que per tant ja no queda més, que ara ja anem a pel tercer. Moltes gràcies a tothom.